Cada matí travesso la ciutat. 40 minuts de distància, de rostres que no conec, de mirades que s'esvaeixen entre parades. Els carrers són plans, però semblen buits. La ciutat es mou, però jo no hi arrelo. Vinc d'un barri que no és meu. Camino per un altre que tampoc m'espera. Hi ha un silenci que s'amaga sota el soroll. El silenci de viure en trànsit. Travesso estacions, semàfors, veus. Travesso els dies com si fossin túnels. Potser aquesta és la nova manera d'evitar. No quedar-s'hi mai, només passar. Reconèixer sense conèixer. Estar sense ser. I en aquest moviment constant entre el buit i la repetició busco un lloc que em vulgui.